El Colball és un esport col·lectiu i mixt. L'objectiu del joc és introduir una pilota en la porteria contrària a base de colps amb les mans. Esta singular modalitat esportiva la va crear en 1997 el professor d'Educació Física valencià Juanjo Bendicho en el marc de l'Educació Física en l'escola. El seu origen és buscar un esport d'equip que supere les limitacions educatives dels esports més tradicionals. Originalment i reglamentàriament mixt, el Colball és una disciplina integradora i dinàmica amb regles senzilles i metes assequibles que permet l'èxit continu dels seus practicants. Fomenta així la màxima participació dels jugadors, siga quin siga el seu nivell físico-motor. És també el màxim exponent de la cooperació i el foment de la igualtat de sexes en l'esport. El Colball es juga en una pista rectangular de 40 metres de llarg per 20 d'ample. Les porteries estan delimitades per l'àrea de porteria. Una zona assenyalada per una línia discontínua a 9 metres de la porteria, anomenada línia de punteig. Dos porteries de 2 metres d'alt per 3 d'ample serveixen de meta. El mòbil del Colball és un baló de forma esfèrica, de plàstic, goma o material sintètic i de bot dinàmic. La pilota reglamentària la distribueix en exclusiva l'Associació Esportiva Colball, organisme que regula i gestiona este esport. Un equip de Colball és obligatòriament mixt i està format per 7 membres, 6 jugadors de camp i un porter. El Colball, com a esport de col·laboració o posició, enfronta dos equips amb l'objectiu comú de superar la meta contrària. El gol és la finalitat última del joc. La base tècnica del Colball és el colp. Esta acció es fa amb la mà fonamentalment, encara que també es pot utilitzar el braç, el cap i la part superior del cos. La regla bàsica del Colball és que cap jugador mai pot colpejar el baló dos vegades consecutives. El doble toc, atrapar la pilota, retindre-la, colpejar-la amb el puny tancat, espentar el contrari, agredir... Totes són accions tipificades en el reglament i que podran ser sancionades, segons la gravetat, amb una simple amonestació verbal, amb una targeta groga o amb una targeta roja i l'expulsió corresponent. Un partit de Colball està regit per un àrbitre encarregat d'aplicar el reglament i que és la màxima autoritat del joc. Les seues decisions, fundades en les observacions dels fets, són irrevocables. Cada partit de Colball es divideix en dos meitats. La duració total varia de 24 a 50 minuts, segons la categoria d'edat dels participants. Amb el Colball, educació i esport s'uneixen en una modalitat esportiva dinàmica i divertida que es consolida com una alternativa als esports d'equip clàssics. El seu gran potencial educatiu converteix el Colball en un instrument formatiu ideal i una opció diferent per a satisfer els desitjos de pràctica esportiva de joves i adults. Tot això des de la màxima igualtat i cooperació en vistes a una integració verdadera.